Hola, xiquets i xiquetes de Botànica al Duc. Mireu, ha aparegut en el meu menjador la maleta màgica. Esta maleta ve del país dels contes i dins ens ha dut un conte. Anem a veure quin conte és. Una ovelleta. Unes urpes de llop. Ja sé quin conte ens ha portat. Ens ha portat el conte de la ovelleta que va venir a sopar. Així que tots ben atents perquè 3, 2, 1, el conte comença. Un altre cop sopa de verdures, va dir el vell llop. Tant de bo tingués una ovelleta, em faria un bon estofat. El meu menjar preferit. I just aleshores una ovelleta. Què puc passar, per favor? Sí, estimada. Passa, passa. Arribes just a temps de sopar, va dir el vell llop amb to burleta. L'ovelleta tremolava de fred. I ara, va pensar el vell llop, no puc menjar-me una ovelleta que estigui tan gelada. Odio el menjar fred. I la va apropar a la xemeneia perquè s'escalfés. El vell llop va buscar la recepta d'un estofat al llibre de cuina. Li venia salivera només de pensar-hi. L'ovelleta també tenia gana i li roncaven els budells. Rom, rom, rom. I ara, va pensar el vell llop, no puc menjar-me una ovelleta si li ronquen els budells. Podria tenir una indigestió. I li va donar una carlota per menjar. El farcit, va pensar. L'ovelleta es va cruspir la carlota tan ràpid que li va venir singlot. Ip, ip, ip. I ara, va pensar el llop, no puc menjar-me una ovelleta que tinga singlot. Em podria fer venir singlot a mi també. Però el llop no sabia què fer perquè li passés. Ho va provar llançant l'ovelleta en l'aire. Però no va funcionar. La va assecar agafant-la pels peus. Però no va funcionar. Li va fer voltes, voltes i més voltes. Però tampoc va funcionar. El vell llop va agafar l'ovelleta a coll i li va donar uns copets a la seva gran i peluda grapa. L'ovelleta va parar de tindre singlot. Es va raulir sota la pell del morro del vell llop i de seguida es va adormir en els seus braços. El vell llop tenia una sensació estranya. Era la primera vegada que el seu menjar l'abraçava i de sobte va perdre la gana. L'ovelleta roncava dolçament sota la seva orella, un roc rere un altre. I ara va xitxullejar el llop. No puc menjar-me una ovelleta que ronqui. El vell llop va seure al balancí prop de la xemeneia, amb la tendra ovelleta a la falda, i va pensar que feia molt de temps que ningú l'abraçava. El llop la va olorar un cop
i un altre. I aquella ovelleta feia realment molt bona olor. Oh, va dir el llop, si me la menge de seguida no passarà res. I quan estava a punt de cruspir-se-la... L'ovelleta es va despertar i li va fer un gran petó. Mua! No! Va cridar el llop. No és just! Sóc un llop gran i dolent i tu ets un estafat! Estafat? Va dir somrient l'ovelleta i assenyalant el vell llop va afegir Llop! Oh, senyor, dona'm forces, va remugar el vell llop. Te n'has d'anar. El llop va abrigar bé l'ovelleta i la va traure de casa. Ara, vés-te'n, va cridar. Si et quedes aquí, et menjaré i després tots dos ens en penedirem. I va tancar la porta amb un gran pam. A fora era fosc i feia fred. L'ovelleta va picar a la porta. Llop, va cridar. Puc entrar? Llop. Però el vell llop es va tapar les orelles amb les mans i va començar a cantar. La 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 fins que ja no va sentir l'ovelleta. Finalment es va fer el silenci. Gràcies a Déu se n'ha anat, va pensar el llop. Aquí, amb un vell llop afamat com jo, no estava segura. Després va començar a pensar en l'ovelleta, tota sola al bosc. Potser s'ha perdut. Potser s'ha congelat. Potser se l'han menjat. Oh, no! Què he fet? Va udolar el llop. Es va aixecar i va obrir la porta. L'ovelleta se n'havia anat. El vell llop va sortir corrents cap a l'oscur bosc cridant: «Ovelleta, ovelleta, torna! No et menjaré, t'ho prometo!» Més tard, molt més tard, el vell llop va tornar a casa seva, trist, decaigut, cansat i sol. Va obrir la porta i allà, al costat de la xemeneia, hi havia l'ovelleta. «Has tornat!», va dir el llop content. «No tens cap altre lloc on anar?» L'ovelleta va fer que no amb el cap. Aleshores, t'agradaria quedar-te aquí amb mi? Va preguntar el llop. L'ovelleta el va mirar fixament. «No em menjaràs de debò», va dir. «I ara?», va respondre el llop. «No em puc menjar una ovelleta que em necessita. Em podria fer venir cremor d'estómac». L'ovelleta va somriure i es va llançar als braços del vell llop. «Tens gana, estofat meu?», va preguntar el llop. «Et ve de gust una mica de sopa de verdures? És el meu menjar favorit».